Doncs molt bé, Joan. Comencem amb en Joan Busquel, que és el director de l'àrea de les TIC de la Universitat de Vic, Central de Catalunya. Ens han fet mitja feina, Joan, ja amb el vídeo que han explicat, no? Comencem. Parlem de la transformació digital. Aquest concepte, sempre estem parlant d'aquest concepte. Una vegada té la impressió que vivim en una mena de gerundi, no? Transformant-se constantment. Té un final? Hi ha un moment que diem, ja l'hem fet la transformació digital. Té un final? Jo crec que la transformació digital està més vigent que mai. El que passa que potser sí, com bé dius, i hem vist en el vídeo, potser comença, tirant de tòpic, comença a estar una mica ja passat aquest concepte. Jo crec que hauríem ja de parlar de o convivència o adaptació digital, perquè ha vingut per quedar-se. És a dir, la transformació digital ha vingut per quedar-se, avui serà ciberseguretat, demà serà blockchain, demà passat serà realitat virtual, però jo crec que hem de passar ja al punt de dir, doncs, hem passat de transformar, adaptant-se contínuament i ja per sempre més en l'àmbit digital. I en aquesta convivència que expliques, quins serien els factors que seran determinants? Diguem, què ens ve? Què ens ve? Bé, doncs si parlem de transformació o d'adaptació digital o de convivència digital, depèn que en digui com vulgui, jo crec que ja ho hem vist al vídeo, hi ha 3 àmbits en els que crec que els propers mesos, anys, estarem les empreses i les institucions molt involucrades. Sobretot el primer, jo crec, i tots ho heu vist i s'ha vist als mitjans, és el tema de la ciberseguretat. Veureu que comencen a sortir jornades i temes sobre ciberseguretat. Hem vist que ara està molt de moda tot el tema de... A les guerres ja es parla de ciberguerres, es parla de ciberatacs, es parla de ciberdelictes. Vull dir, és un tema de la ciberseguretat que seguríssim que els propers mesos, anys, estarà molt de moda en l'àmbit digital. El següent seria el tema de la connectivitat. Jo crec que cada cop més ho tindrem tot més connectat. Tindrem el cotxe connectat amb la roba, amb la casa, amb els elements que hi haurà per tot arreu del municipi, de la ciutat. Llavors, la connectivitat serà molt important, perquè voldrem una connectivitat ràpida, per això ve el 5G, i d'ample banda, és a dir, que estigui a tot arreu. Hi haurà sensors per tot arreu. Imagineu-vos, jo crec que això també serà rellevant els propers temps. I per últim, això ja és més meu, però jo crec, i per això també a l'UBIC també hi hem apostat, jo crec que la tecnologia blockchain serà una tecnologia que estarà molt present els propers anys, perquè és una tecnologia que ajuda molt a fer de notari, a donar confiança en relacions digitals de no confiança. Jo crec que per aquí anirem. Pots traduir blockchain? Et puc dir la definició oficial, però tenim poc temps, però bàsicament és una cadena de blocs d'informació i a mi m'agrada afegir per utilitzar en relacions digitals de poca confiança. És a dir, el que fa és, bàsicament, fa de notari. És a dir, en aquelles relacions que pot haver-hi entre empreses, entre institucions, per exemple, tot el tema econòmic amb la criptomoneda, el que està donant és veracitat, està donant una validesa, perquè és una tecnologia que no s'ha pogut hackejar fins a dia d'avui. Ja que hem parlat una mica de temes generals, per fer com un embut, hem parlat de qüestions generals, i ara per aterrar-ho a Osona, ja que som a Osona, com apliquem tot això a Osona? A Osona tot el que he comentat aplicarà seguríssim. De fet, jo em trobo contínuament que companys d'altres institucions i d'empreses em demanen què estem fent a l'UBIC per evitar els atacs, i per tant la ciberseguretat estarà molt... És un tema que estarà molt present, però jo també crec que el sector TIC a Osona ha crescut moltíssim, sobretot en l'àmbit agroalimentari i en temes de salut. Llavors, jo crec que en l'àmbit d'aterrar-ho a Osona, a part que haurem d'aterrar totes aquestes tecnologies que us he comentat, crec que és molt, molt important que apostem per tot el tema de formació. Tant en el que hi ha temes que ha promogut Creacció com la IT Academy, i jo crec que són àmbits que s'han d'explorar perquè en àmbits de ciberseguretat i en qualsevol àmbit faran falta molta gent, molts tècnics qualificats, més qualificats, menys qualificats, farà falta gent amb titulació universitària, amb diferents titulacions, i jo crec que hem de fer una aposta forta, i de fet s'està fent a Creacció,
per tot el tema de la formació. I l'última, que ja és de propina, però amb exactament el tema de la formació, formar, per exemple, programadors, etc. Però la idea de les TIC com a un jaciment important d'ocupació, no en el futur, ja en el present, això també s'ha de tenir en compte. S'ha de tenir en compte perquè és transversal a tot arreu, és a dir, és un àmbit que necessitaràs tècnics nosaltres ens hi trobem, a la universitat, i segur que les empreses també us hi trobeu. És un àmbit que qualsevol projecte que tu vulguis endegar en qualsevol àmbit, per darrere hi tens TIC. Per tant, és importantíssim i en aquest àmbit és molt important tenir bons tècnics i tècnics ben qualificats perquè costa de trobar-ne. Llavors jo crec que hem d'impulsar fortament des d'Osona que sigui un viver de tècnics TIC, perquè hi haurà feina per tots, seguríssim. Molt bé, Joan. Doncs gràcies per la concreció. Has estat el primer i segur que t'emportes bona nota, perquè has estat allò pim-pam. Segur. Moltes gràcies. A vosaltres.